han canviat la d'allò catalana i han posat, en aquest moment, han posat la bandera espanyola. No, no hi havia cap bandera, estava... Perdó, la bandera catalana onejava aquí. No, aquí no hi havia cap tota bandera. Aquesta gent... Per què em dius que no si la vam posar nosaltres, desgraciat? No, a ver, trencadera. Esta es la que nos quedó, ¿te acuerdas? Cuidado, cuidado. No cal que us tapeu la cara, home. Desgraciat. No em toquis, que jo no t'he tocat, no insultes, eh? No insultes, eh? No t'he tocat, tu, que no? I no nos tapamos la cara como vosotros. No, tu sí que te la tapes. No, no nos tapamos la cara como vosotros. No, la bandera inconstitucional. Señora, que tengo buena tarde. Igualment, nen. Hola, buenas tardes. No et contesto, no et contesto perquè no t'entenc en castellà. Què diu? Què diu aquesta noia? Aquesta noia, que tinc més dignitat. No grave tanto. Está prohibido grabar estas caras, lo sabía que puede suceder. Es que s'aburre esta senyora, s'aburre. I tu vés-te'n a la teva terra, desgraciada. Senyora, no insulti, eh? I tu vagis-se'n... No insulti. Jo sóc més català que vostè. Sí, ja ho veig. Joan Casellas no de Font... No se m'atan, sí, no se m'atan, sí. Perquè... Perquè, coi, ja m'ha... No em toqui, eh? No em toqui. Jo no la tocaré, però per què m'insulta? No t'he insultat per res, a tu. Anem. Ai, collons. Som millors que ells, home. Més el cos i més respecte. Poca vergüenza. Calla, tu. Xarnega. Tu madre. ¿Sabes sí. lo que es tu madre? Una charnega, tu madre. No, la meva mare no és, nena. ¿Qué es esto? La meva mare té dignitat. Más educación y más respeto. Calla i vés-te'n. Con vergüenza. Vés-te'n al teu país. Estem al nostre país. Tu, hi deus estar tu. Es que tu pots ser. Charnega, que eres una charnega. Calla, tu, que vens de l'Ebro pa abajo. Hombre, no tardaré gaire, eh? Yo no digo que me lo superes. A su edad, qué vergüenza grabar a su edad, señora. Señora, a su edad, ya a su edad. Qué vergüenza sonora. Ay, tots els tuquets que han de venir aquí a tocar els nassos. Estamos en España, señora. Estaràs tu a España? Esto es España. Sí, per tu seràs Andorra. Andorra ja no els deixarien entrar. Ah, Andorra també és Catalunya, ¿verdad? Sí. Sí, claro. Parla en català si no et sap greu, eh? Parla en andorrà. No. En andorrà. No, sí. Agafa un llibre i llegeix, ignorant. Agafa un llibre. Agafa un llibre i llegeix. Des de quan existeix l'andorrà? Vamos. Au, va, si neusen, vamos, vamos. Que mira el DNI i que mira el que pon. No està molt bé, eh? El teu DNI perquè no ens han reconegut mai. Pobreta. Au, va, vés, aneu-se'n a baix, corre. Aneu com els animals a pasturar. Sí. Però, no, a su casa no vamos, què diu dels animals? Que pasturen aquí baix, dic. Ha mirat que hi ha vaques aquí baix que pasturen? Per què no hi aneu? Que aneu tan verds, home. Calla, calla, deixa. Què més vols saber? Jo no vull saber res. Ah, doncs què? Això és vosaltres que no respecteu res. Aquí no es feia cap nosa aquesta bandera catalana. Que si n'hi havia cap. Que fa molts dies. Què es dius que no n'hi havia cap? Què dius que no n'hi havia? No sabeu ni penjar banderes. Perdona, el que passa és que portava molt temps aquí. Un mesito. Vagi-se'n a baix, corri, vagi cap aquí, vagi a pasturar, vagi-se'n a pasturar, corre. Vagi-se'n a pasturar. Te farà més bon paper. Nos aburre la senyora Salgado. Tu calla i vés-te'n d'allà on vens. Que aquí no necessitem ningú que ens vingui a posar la llei. Ja la tenim nosaltres. Vés-te'n, dona, vés, vés, vés. No, la que no estàs vés tu. Ata tu quina colla pugen perquè no els hi diguin res. ¡Ole, la bandera guapa! No, la bandera guapa. Però hi havia un bussí. No, la nostra és la bonita. Ole, ole, ole. No, però... No, però... No, però... No, però... No, però...